mentre el món guardava mil aventures i tresors. Un grup de nois i noies gastaven el seu temps fent altres coses com portar joguina d'altres nens, jugar, riure. Fer motxilles. Però mentrestant, el temps passava i ells de tresors no en sabien res. Quin rotllo! Anem a això, que vol que ens arribem de la situació de la punteria. A veure. Trastró! Qui és aquest? Qui pica tan fort, tu? Qui va? Ja hi vaig jo, eh? Sempre hi he d'anar jo, sempre. Però és que estic fent punteria. Sempre hi he d'anar jo, sempre hi he d'anar jo, sempre, sempre hi he d'anar jo. Segur que no el canté. Sí, ja ho sé. Qui hi ha en què t'expresses, mare meva? Ràpid, obriu-me! Què esteu esperant? És que us estava esperant i és que necessito la vostra ajuda, ràpid! Maria Margareta, no sé què vol, ve molt enfadada, eh? Maria Margareta? Sí, sóc jo. Què feu aquí sense fer res? I el tresor què, no us en recordeu? Però si no tenim pistes. Pistes, clar, aquí, sense fer res, embrutant tot, què? Què heu de trobar? Jo aquests dies he estat investigant i he trobat moltes coses. Ah, sí? Què has trobat? He trobat moltes pistes que ens indiquen anar per a un lloc. Però abans heu de recollir tota aquesta brutícia. No sé com podeu viure així. Espavileu! Va, deixem això. Ràpid! Una porqueria, per favor. Quantes llaures eren del xiquet, eh? No, mentida, això és teu. Brut. Vinga. I ara, que ho hem recollit tot, i tot fa més bona olor, marxem a treballar. No toquis el dit, tu! Sisplau. D'acord. Seguiu. Aleva. Vinga, a treballar. Som-hi. Mireu, mireu, he trobat això! Què és això? Coses per trobar el punt on estem buscant! Doncs ràpid, posem-nos-hi! Mapa! Vinga, mapa. Vinga, va, descanseu una mica, que us porta una mica de beguda. No, no, que ens han trobat aquí més pistes! Sí? Ràpid, ja us deixo aquí, si voleu veure una mica de... d'això, ho prendrem, vale? D'acord. Però si passen per homes! Vinga, som-hi! Sí, saps, saben per vos. Més, més! 14-23. 14... Què tampoc ho és? Sí, el bosc. El bosc de... Més, més! 15-2. 15-2! Què tampoc? Ho he trobat! Va! L'arras! Un moment! Vam anar a l'arras! Has d'anar a l'arras? Si vols anar aquí... Sí, sí, sí. Necessitem ajuda d'algú. Necessitem els nostres amics bandolers. Els hem de dir, ens ajudaran. Voleu dir? Doncs confiarem en ells. D'acord. Ara mateix els avisem. Vinga. Doncs vinga. Vinga.